on també hi ha activitat ara mateix, és a la plaça de la Porxada. Allà hi tenim l'Anna Soriano, concretament amb un espectacle de danses mediterrànies que organitza l'entitat Pas al Pas. Doncs sí, Gemma, com bé podeu veure, la Festa dels Blancs i Blaus té gran moviment i nosaltres no serem menys i ens anirem movent també de lloc a lloc per veure els actes que estan fent. Aquí mateix, al darrere, tenim les danses mediterrànies que tot just també podrem veure demà a la notícia de l'Info Vallès, aquests actes. Ara mateix estan començant a preparar-se i a explicar una mica com funciona la dansa, perquè clar, no tothom sap com es balla. Això sí, un punt clau d'aquesta actuació és que no has de saber ballar per ballar aquestes danses. Tothom pot ser ballarí, intentar-ho, i si no surt bé, tornar-ho a intentar. Com bé podeu veure, no tan sols els gent gran, sinó els joves, els més menuts, també s'han animat a participar-hi. Ara tenim la sort de que podrem parlar i ens expliquin una mica. Si ens apropem una mica cap aquí, doncs molt bona nit. Hola. Com està anant? Molt bé. Espera't, a veure si... Sí? O em deixo anar, és igual. Molt bé. Perquè jo ho tenia complicat ja per seguir el ball, eh? Ah, sí, vols ballar? A veure, ensenya'ns en una mica. Com es fa això? Bueno, ho estem intentant, eh? Però jo crec que no està sortint gaire bé, eh? Espera, que no sé què estic fent. Potser, jo crec que a mi se'm donarà millor per la part de l'entrevista. Explica'ns una miqueta, què és el que esteu ballant ara? Ara estem fent una dansa grega, nosaltres som Pas al Pas i fem danses d'arreu del món. Ballem aquí a Granollers tots els dimecres a la Troca i per Festa Major sempre fem la ballada el dimecres per donar a conèixer què fem durant tot l'any. No fa falta ser ballarí per estar aquí? No, pot venir tothom que vulgui, no hi ha cap mena de limitació de cap tipus. I la història és passar-s'ho bé, descobrir músiques noves, països nous, i és molt divertit. I l'objectiu principal entenc que també ensenyar la cultura. Sí, una de les gràcies és que a través de la música i de la dansa coneixem altres països, a més portem professors autòctons que ens ensenyen les danses i ens expliquen d'on venen, les seves tradicions, i descobrim el món a través de la música i la dansa. No només hi ha gent gran, veig també que hi ha gent jove i també... Bastant menuts. Sí, avui, bueno, a veure, evidentment la Festa Major Granollers és molt participativa i per tant la ballada al carrer és encara més participativa del normal. Una de les gràcies de les danses que fem nosaltres és aquest fet de fer-la a plaça, a nivell de carrer, no dalt de l'escenari. La pots fer amb roba còmoda però no cal amb vestit, no cal res, només ganes de passar-ho bé, de no tenir vergonya perquè és important i passar una bona estona. Hem arribat potser una mica tard i estem a l'última dansa, sí. Però el que compta és arribar-hi. Això, sí. Aquesta sempre, les ballades que fem a tot arreu, sempre acabem amb aquesta dansa que és molt, a nivell visual és molt maca. Normalment la gent, els que sàpigos, els hi sona, però després acabem amb l'última, que sempre expliquem que nosaltres fem una volta pel món a través de les danses, però el més xulo de viatjar, de voltar pel món, és tornar a casa i sempre acabem amb una dansa catalana, que és la polca de les gitanes de Sant Celoni. Doncs ara veurem aquesta dansa, el que ens queda, per poder gaudir d'ella. Gràcies. Merci. Doncs fins aquí ha arribat la dansa. Nosaltres seguirem aquí a la plaça de la Porxada per si hi ha alguna novetat i us la podem ensenyar demà a l'Info Vallès i desitjar molt bona nit de Festa Major. Coneixem músiques i danses. Moltes gràcies.
Anna, moltes gràcies. Hem vist que la teva estratègia ha estat arribar a l'última dansa perquè des d'aquí no et demanés que t'afegissis a la ballada. Això ens ho apuntem i el proper dia que vagis a danses i aniràs una mica abans i així també ballem com balles.